nano, més assabentat de l'origen dels visionaris digitals. Fliparàs! És una història increïble. Va començar fa molt de temps, en una època en què els humans podien volar perquè Newton encara no havia inventat la gravetat. Tio, això és impossible. La gravetat la van inventar els egipcis. Ja ho sé, era broma. Com et deia, aquesta història va començar al poble més important del Garraf. No, era la nova. Es veu que hi havia un home molt bo i savi, que anava a passejar cada tarda. Per on? Al parc de Ribes Roges, i era molt apreciat. Tots els nens l'estimaven molt, perquè els donava uns caramels màgics que feien que entressin en un món de màgia i il·lusió, amb fades i dracs. I els cantava cançons. Era un home meravellós. Ven, ven, niño, ven, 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 que te ven un caramelo, yeah! Yo estoy en Ribes Roges, me gusta el paseo, estoy aquí el día entero, sí, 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 en pleno valle! Que molo, que molo, que molo! Però un bon dia, les autoritats municipals van decidir fer-lo fora del parc. Per què? Jo què sé, tio. Potser perquè feia pudor. Nano, no has vist el vídeo? Aquest paio fot molta por. Total, que va jurar venjar-se. I va muntar un grup per contraatacar. Però sol no podia. Necessitava companys. I a qui va trobar? A veure, ell volia ser àcid, irònic, no callar-se res. Per tant, volia un paio amb la boca ben grossa i la llengua ben llarga, per dir totes les veritats. I caram, si el va trobar! Déu-n'hi-do, quina boca, nen! I això que els pantalons tinc alguna més grossa! I qui va venir després? Va posar un anunci, a veure si algú s'hi apuntava. I es apunta algú? I tant que sí. Va venir un paio que havia sigut addicte a un tema... Aquí, dir-ho aquí. Les parets escolten, tio. Es poden sentir. Millor mira-ho tu mateix. Aquest és el resum de la seva vida. Però com comprendràs, tota aquesta moguda podia ser molt perillosa. Necessitaven un nou soci. Algú ben fort. Capaç de plantar cara a qualsevol perill, però a la vegada un xicot alegre que li agradés la gresca i la xerinola. Una combinació difícil. Res és impossible per a aquesta gent. A mi també em va costar molt de creure, però mira quin tros d'home van trobar. Catman's World. Aquest home és increïble. Ja només feia falta trobar el cinquè i definitiu membre del grup. Ei, però m'estàs dient que són cinc els visionaris? Pensava que m'havies dit que eren quatre. Ei, ei, calma't. Quatre estava bé, però eren molt lletjos. Feia falta trobar algú amb carisma, que vengués més. Això és important. I van buscar un noi frustrat, amb poca vida, poca personalitat i poc sentit del ridícul. I saps on el van trobar? En un càsting d'OT. Estàs segur que vols acabar amb ells?